La normativa europea obliga els municipis a millorar la nostra selecció de residus. És per això que, en aquest cas, Torelló, hem aprofitat aquesta oportunitat per fer que el nostre municipi sigui també referent en aquest àmbit. I no només complir la normativa, sinó arribar als màxims de selecció que, per la població que som, podem obtenir. L'Agència Catalana de Residus ens ha situat aquesta xifra al voltant del 82%. És per això que demanem la col·laboració de tothom per arribar a aquesta millor selecció i que canviem el sistema de recollida de residus amb els contenidors intel·ligents que aquests dies s'han anat instal·lant als nostres carrers. L'ús és molt simple. Només cal acostar-se al contenidor, activar-lo, acostar la targeta i obrir-lo per poder dipositar les deixalles. Aquest és un sistema innovador, còmode i net, que ha de fer que a tothom li sigui fàcil poder accedir a aquest sistema i, per tant, fer que Torelló millori en la recollida de residus. És un sistema també que ens permetrà que ben aviat cadascú pagui el tribut de les taxes de recollida de residus en funció del que genera. És per això que aquests dies, aquí a Can Parrella, us convoquem per recollir les 2 targetes que hi ha per cada domicili per poder activar aquests contenidors, per rebre també un llibret en el que s'explica el perquè d'aquest canvi, el funcionament del sistema i tots els dubtes, aclarir els dubtes que pugui plantejar, i per poder, ben aviat arribar a aquesta data del 3 de juny per posar el sistema actiu i fer que Torelló sigui referent també amb la recollida de residus.